Divendres passat obria les portes una de les exposicions més participatives de l'any. És el 12è concurs de targetes de Nadal i recull les postals que han pintat alumnes de tots els centres educatius de la Pobla. Unes imatges que mostren una visió àmplia del que són les festes. Més de 1.000 xiquets han portat els seus dibuixos, cadascun amb un punt de vista diferent del que suposen aquestes festes. Xiquets que tenen des dels 5 anys fins a 6è de primària. Acompanyats de pares i familiars, participaven d'este acte d'obertura de l'exposició. Els xiquets estan desitjant que arribi ja el concurs de targetes de Nadal. Enguany la participació ha sigut boníssima, 1.050 targetes. I enguany també el que hem inclòs fora de bases és que n'hi ha hagut tanta originalitat que el jurat vam tindre que decidir, hem pres la decisió de donar-les un detallet, justament aquestes targetes que per la complicitat no se poden fer targeta per reprografia, però sí que l'hem donat un detallet a aquesta originalitat. Este acte servia també divendres per fer entrega dels premis als xiquets que han pintat les targetes guanyadores del concurs de l'àrea de cultura. La primera ha estat Andrea Ruiz. La seva targeta servirà d'imatge per a la felicitació que envia l'Ajuntament en aquestes dates. I junt a Andrea han replegat el seu premi els finalistes de cada curs. Àngel Martí, de 5 anys, del Col·legi Sant Rafael. Esther Martínez, del Col·legi Lluís Vives. Álvaro Márquez, del Col·legi Sant Rafael. Fran Estellés, del Sant José. Marta Martínez, del Centre Color, i Aitana Benavent, del Centre Lluís Vives. Però a més de tots els premiats i que complien amb les bases, enguany s'ha volgut premiar totes aquelles targetes més originals que les dificultats per a la impressió han deixat fora de concurs. Són les de Nayara Castillo, Mara Avilés, Joan García, Laura Granados, Irene Pérez i Sarai García. Uns premiats que en esta edició deixaven esta fotografia de conjunt. Totes les targetes premiades i els finalistes ocupen un lloc especial a la sala d'exposicions. Els seus autors conten com les han pintades i què els sembla este premi. Al principi estava fent gravats en casa i mon pare em va dir «Ui, això pareix Sant Josep» i l'altre la Virgen Maria, però me faltava Jesús. Entonces vaig pensar que repassant un poquet en pintures i fent el xiquet podia fer-lo per a postal. Molt emocionant perquè jo ja havia guanyat este concurs i m'ha fet molta il·lusió. Es de los Reyes Magos para hacer algo porque si no se me ocurría nada y dije voy a hacer de los Reyes Magos. Los copos de nieve con el pegamento y las bolas lo pegué y lo pegué en el portal y luego los Reyes Magos los hice en perfil, hice un cuadrado para hacer la cara. Desde los 5 años nunca había quedado finalista y estoy orgulloso. Té casetes i fiqué com si fuera purpurina, una especie de purpurina, y el pintil sale en esa especie. Después fiqué les casetes y les pinté de colors. Me fiqué nerviosa, no sabia que anava a guanyar, perquè hi ha altres postals que estan més ben fetes i de tot. Estaba mirando la tele, ¿no? Dibujos de Papá Noel, estaba en la tarjeta davant de mí, ¿no? Y se me va a ocurrir hacer el portal, els pastorets, en un àngel diguen la pau. Se me ocurre ficar un poco de purpurina i pedretes. M'ha paregut molt bé perquè l'alcaldessa Mari Carmen i l'amiga no m'han felicitat perquè he guanyat. Unes postals que, junt a la resta de targetes que han pintat els xiquets, es poden veure a la Casa de la Cultura al llarg del mes de desembre. La inauguració de l'exposició de targetes de Nadal s'ha fet coincidir amb esta altra. És el Belén que estos dies va estar exposat a la Casa de la Cultura. És de Verónica i Juanjo. Ells guanyaven el concurs de l'any passat i este any han estat convidats a exposar-lo així. M'agrada perquè així la gent del poble pot apreciar tota la feina que estem fent durant 3 anys i és la veritat una manera de reconèixer-nos tota la feina que han fet i que els agrada i
és una satisfacció. Un Belém que per les seues dimensions i el treball que comporta eren molts els que s'acostaven a conèixer. El Belém es podrà veure durant les festes de Nadal a la Casa de la Cultura.